El febrer de 2011 estava a Colòmbia, a Medellín, i no sé per què vaig començar a escriure en vers la història del 714. Però és una casualitat que surt en aquell moment en plena eufòria i en plena campanya com estem tenint. Amor al país, no? Amor al que és, a la història, però també a tradicions, un caràcter de la gent i, sobretot, una demostració de força. Els fets de 1714 sempre m'han produït una cosa aquí, el meu pare va fer una guerra, la guerra civil espanyola, la va perdre, i sempre la història m'ha apassionat. Penso que les il·lustracions just complementen un text que val la pena que tingui imatges, no? Volia un dibuix salvatge, de traç informal, i això l'Ignasi ho fa molt bé. Recordo una quarteta que jo mateix em vaig animar i em vaig posar a aplaudir a sol, que diu: maleït siguis, Felip V, tant de mal vas fer com tots els tirans, tant de mal i no vas poder esborrar el que som els catalans.